La Terra està atacada. Per qui? Tu ataques la Terra. No trepitgis la formiga. Ajuda-la. Està buscant menjar. Tu! Ajudes! El que t'havia d'ajudar. I el que t'havia d'ajudar. T'ajuda. Ajuda. Has d'ajudar, el que has d'ajudar, quan has d'ajudar, qui has d'ajudar, per què has d'ajudar, el que has d'ajudar. Quan has d'ajudar, el que has d'ajudar i ajuda el que has d'ajudar. Ajudant.
terra s'ha d'ajudar. L'inflexió de la reflexió proposa l'acció. L'inflexió de la reflexió proposa l'acció. Emergència! A la Terra? Qui es deia Terra? La Terra ets. Tu! No em miris a mi, no em miris a mi, no em miris a mi. La Terra ets tu! Jo. Déus de la Terra. Habitants del planeta. La inflexió de la reflexió proposa l'acció. La inflexió de la reflexió proposa l'acció d'ajudar el que t'havia d'ajudar perquè t'ajudarà a ajudar.